Actualment el meu càrrec és de coordinador de l'Associació Esportiva de l'Alzina. Fa 7 anys que estic amb el tema de la coordinació del centre i vinculat a l'Associació Esportiva doncs, pràcticament des de que va començar l'Alzina. Si volem sumar més i tal, lògicament s'ha de diferenciar una mica el que és l'esport escolar de lo que seria la competició pura i dura. Llavors, primer, els valors crec que és innegociable, que el jugador o la jugadora també es pugui divertir practicant l'esport que ell ha escollit i, lògicament, també un tema de compromís, amb l'ajuda dels pares, dels monitors i a més, bueno, puguem intentar ajudar-lo en aquest sentit. Crec que d'anys enrere s'han estat canviant coses al Consell a millor. Jo crec que bueno, s'ha donat un pas endavant. Realment el que canviaria jo crec que seria, igual que hem d'educar als jugadors i jugadores, crec que hem d'aconseguir educar a tothom. Que la gent, quan vingui un partit, realment se n'adoni que els jugadors i jugadores són els protagonistes. No som ni els monitors que estem, ni els tutors de joc, ni els pares que a vegades volen agafar massa protagonisme, sinó que al final el nen ve a divertir-se, ve a aprendre, ve a jugar, i una de les frases que hauríem de preguntar-li a qualsevol nen quan acaba és si s'ho ha passat bé, si ha après, no si ha guanyat o ha perdut, si ha marcat o no ha marcat, que s'han de poder equivocar, i jo crec que quan tothom comença a entendre que aquesta és la idea, sobretot jo crec que d'una escola escolar, les coses aniran molt millors. Jo crec que el que més m'agrada és donar la meva visió, el meu punt de vista de lo que és l'esport, més que en croquet el tema del futbol sala, com a persona, com s'hauria d'actuar i com a formador. Llavors, el poder, després de tants anys, poder veure jugadors teus que tu alguna cosa que has pogut en ells els ha ajudat, primer com a persona, perquè per mi si no hi ha una persona darrere no hi ha un jugador. Jo crec que com a entrenador, com a tutor, com la paraula que vulguis dir-li, és molt gratificant.